Bé, primer de tot, com deia l'Andreu, aquest llibre parla de passat, present i futur, però l'objectiu del llibre és parlar de futur. El que passa és que per poder parlar de futur crec que és molt important explicar per què, sota el meu punt de vista, Catalunya pot ser, i crec que serà, un cop sigui un estat independent, un dels estats amb més generació de riquesa i benestar a Europa. Aquesta afirmació, que la faig en aquest llibre, anem a dir, per primera vegada, ve precedida, si volen, d'haver fet altres afirmacions, per exemple, l'any 2008-2009, quan, com a membre fundador del Cercle Català de Negocis, anàvem explicant pel país que Catalunya podia ser independent en 5 o 6 anys. En aquell moment, els asseguro que el 2008-2009 la gent ens mirava rara. Deia, aquests eixelebrats il·luminats, què diuen, no? Doncs el mateix que deia això el 2008-2009, avui afirma que aquest país serà un dels que generin més riquesa i benestar a la Unió Europea. Per tant, no dic que no havent-me equivocat a la primera, que espero que serà una realitat i tots ho veuen avui per avui, que Catalunya serà un estat, espero que tampoc m'equivoqui la segona, però he d'argumentar per què sostinc això, per què sostinc que Catalunya pot ser un dels estats més rics i amb més benestar d'Europa. I és per això que vaig al passat, i és per això que explico el present, i és per això que explico com podem arribar en aquest futur. Ho fan. Doncs aquesta molla, que té un topall, que és Espanya, que l'ha tingut sempre, que algunes vegades hem aconseguit fer-lo anar una mica enrere, però després hem tornat a anar endavant, aquest topall, només amb un estat, el traurem. És el moment definitiu que traurem aquest topall. I la meva metàfora és, com serà aquesta molla? Perquè ara la veiem així, la veiem comprimida, però una molla comprimida pot ser que ho estigui molt, que ho estigui poc, pot ser que tingui molta energia interior o que en tingui poca, i això és el potencial d'una molla, en termes tècnics, és el potencial del nostre estat. Jo sostinc que aquesta molla, el dia que traiem el topall, som incapaços avui de pensar com serà de llarga, perquè el potencial que tenim com a estat és enorme. I per explicar això, explico el passat, però també explico el present. I com deia l'Andreu, he agafat 14 empresaris de diferents sectors, de diferents tamanys d'empresa, els he entrevistat i els he demanat 14 empresaris d'empreses líders mundials o europees, com a mínim europees o mundials, i els he demanat per què estan on estan, per què una empresa catalana, per exemple, és la que fa totes les antenes de mòbil del món. Això és una empresa catalana. Doncs això vol dir que si en un moment que tenim un estat que ens pressiona i ens limita traient-nos els recursos, no fent lleis per afavorir la petita i mitjana empresa, no afavorint el crèdit per a les empreses, i tot i així tenim empreses que són líders mundials, imaginin-se el dia que tinguem un estat que ens vagi a favor. Doncs això ho explico, com explico també les oportunitats que tenim el dia que siguem un estat, i aquí començo a parlar de futur. I aquí també els asseguro que en tenim moltíssimes. I això ho vam analitzar en el Cercle Català de Negocis ja fa un parell d'anys, i jo faig menció de diversos estudis, i aquest sobretot també ho explico, perquè el dia que siguem un estat tot canviarà. És que jo crec que no ens podem imaginar realment fins a quin punt tot això pot canviar. Els estudis que havien fet al Cercle Català de Negocis deien que en un estat fàcilment podíem arribar a un atur entre un 6 i un 10%. Ara, aquesta setmana passada, ho ha presentat el Col·legi d'Economistes, un estudi que diu que l'atur d'una Catalunya estat serà del 6,6%. Bé, evidentment no ve d'un punt amunt, un punt avall. Quan estàs en un 20, doncs home, un 6 o un 8 serà molt bo. Però s'imaginen una Catalunya en plena ocupació? No se l'imaginin, ho hem estat sempre. És a dir, abans de la situació que tenim ara, sempre Catalunya ha estat un lloc de plena ocupació. Per això ha anat venint immigració, com he dit abans. Sempre amb excepcions puntuals. Amb la guerra, evidentment, va passar el que va passar, però al cap de pocs anys ja vam tornar a liderar la indústria del país. Per tant, ens van fotent el topall i llavors tornem a sortir i tornem a recuperar. Aquest país és així, recupera ràpid dels seus entrebancs.
Imaginin-se un estat amb això, imaginin-se un estat que ajudi a les empreses a exportar, que ajudi a les empreses amb recerca i innovació. A Europa s'està invertint de l'ordre del 4% del PIB, aquí no arribem al 2%, tot i que tenim la comunitat científica d'Europa que més produeix a nivell de continguts científics, dels primers d'Europa. Per tant, si nosaltres tenim això, el dia que siguem un estat, per poc bé que ho fem, tindrem un estat de somni. I llavors el que faig és comparar la situació de Catalunya amb els estats petits d'Europa, petits vull dir similars en població a nosaltres, i els comparo amb valors macroeconòmics. I et dones compte que nosaltres no tenim res a envejar a països com Holanda, com Bèlgica, com Suïssa, com Dinamarca, com Finlàndia, com Àustria, n'hi ha 8, ara no me'n recordo quina més. Suècia, Suïssa, no sé què dir. Bé, amb aquests països, a nivell de dades macroeconòmiques, nosaltres estem al mig, no som el millor amb tot ni el pitjor amb tot, però estem al mig, amb alguns una mica més, una mica menys. Què vol dir això? Generació de riquesa. Generació de riquesa, en una Catalunya estat, sense que se'n vagi els diners que se'n van a Madrid, som els quarts avui en generació de riquesa de la Unió Europea. Com pot ser que siguem els quarts i estiguem a la cua amb atur? Som els pitjors amb atur, O sigui, Espanya és el pitjor país d'atur de la Unió Europea. A voltes, amb Grècia, ens passen per davant. Bé, doncs això evidentment no passarà el dia que siguem un estat. Bé, doncs vaig comparant aquestes variables i demostro que avui, entre cometes, sense fer res, ja som un dels millors estats d'Europa. L'únic que ens falta és la categoria d'estat. Però recordin, tenim un topall de la molla. Pensin que això, el dia que salti, podrà créixer, insisteixo, podrà créixer molt. I en la part final del llibre el que explico és una mica quina és la meva visió de futur. És la meva, segur que la realitat no serà així, però probablement coses de les que explico passaran. Però em refereixo a 5 estratègies concretes que ja vam analitzar des del Cercle Català de Negocis i que crec que aquest país pot aspirar a això. Una primera estratègia és que Catalunya pot ser la Califòrnia d'Europa. No hi ha una Califòrnia a Europa, és a dir, no hi ha una regió que sigui molt forta en temes de startups tecnològiques. I si hi és, avui, Catalunya és una d'elles. És a dir, Catalunya avui té moltes startups. El que passa és que encara no hem arribat a poder demostrar que tenim un pes suficient. Però, igual que els he dit que totes les antenes de mòbil del món són de tecnologia catalana, hi ha altres casos. El software més desenvolupat del món per gestió de vot és català. Per cert que ara ha guanyat un concurs de l'estat espanyol, fins i tot. Però és que empreses de venda de software per internet d'Europa, la número 1 és catalana. Empreses de gestió de viatges a Europa tenim la número 2 i és catalana. És a dir, a nivell de tecnologia, de coneixement, Catalunya està molt ben situada. Amb un estat a favor podem ser clarament la Califòrnia d'Europa. Primera estratègia. Segona estratègia, podem ser la porta logística d'Àsia. Això ja ho va explicar fa temps el Tremosa, un llibre que va fer, molt clarivident en el seu moment, però el temps li ha donat la raó. Els xinesos estan invertint contínuament al port de Barcelona perquè veuen que és un emplaçament únic en aquest moment, que pot fer la competència als 2 ports principals d'Europa, que són Anvers i Amsterdam. Bé, doncs, si podem fer això, podem ser la porta logística d'Europa i centrar, pivotar la logística de les mercaderies des de Catalunya. Podem ser també la fàbrica d'Europa amb béns de valor afegit. Evidentment, els productes de baix valor afegit se seguiran fent a la Xina, a Àsia en general, durant probablement sempre més. Però els productes innovadors, de petites sèries, amb una certa tecnologia, amb una certa qualitat, Catalunya està molt ben posicionada. I això els ho dic per experiència personal, perquè he viatjat força a nivell empresarial. Hi ha pocs llocs al món que amb tan poca distància tinguin tanta indústria de tants sectors. Som del millor Europa en sector agroalimentari, en sector biotecnològic, en sector d'alguns tipus de maquinària,
en sector d'embalatge. És a dir, ja som en alguns sectors molt bons. Imaginin-se amb una política a favor de la petita i mitjana empresa i del sector empresarial català. Doncs això també ho podem ser, la fàbrica de petits béns de valor afegit d'Europa a futur. I això en el llibre també en parlo al final, és a dir, nosaltres podem ser independents i fer una Espanya petita, podem ser independents i fer una Catalunya una mica millor, o podem ser independents i fer un dels millors estats d'Europa. I el que explico en aquest llibre és que estem cridats a això tercer que dic, perquè ens han precedit molts avantpassats que han sigut de lo millor en el seu moment. Per tant, si volem, si ens ho proposem, si ho visualitzem, si ens ho creiem, ho podem fer. I jo el que vull en aquest llibre, igual que en el 2009 vam aconseguir que la gent entengués que el problema de Catalunya era un problema econòmic, i això el CCN hi va posar molta llavor en aquest aspecte, igual que vam fer això, jo vull posar una llavor en què ens imaginem que aquest país pot ser un dels que generin més riquesa d'Europa i més benestar pels catalans. Moltes gràcies.